Destapada la trama contra Mònica Oltra. Recordeu això d'abril de 2022? Doncs Mònica Oltra tenia raó. On isquen els punts, senyor Camps, senyor Alberto de Rosa i la senyora Seguila querellant, sí, que està darrere de tota la caceria que han muntat vostès. I tant que tenia raó. Analitzem qui és qui en la cacera contra Mònica Oltra partint d'esta imatge. Queda't amb els noms. Francisco Camps, expresident de la Generalitat amb el PP i responsable de la privatització dels serveis públics. Cristina Seguí, fundadora de Vox i presidenta de la plataforma d'ultradreta Gobiérnate. Alberto de Rosa, president de Ribera Salut, empresa beneficiària de les privatitzacions de la sanitat del PP. Germà de Fernando de Rosa, diputat del PP, exconseller de Justícia amb Camps i antic president de l'Audiència Provincial de València. Germà també de Carmen de Rosa, presidenta de l'Ateneu Mercantil de València, lloc on es promocionaven els actes contra Mònica Oltra i des de 2023 directora territorial d'Igualtat amb Carlos Mazón. Tornem a la foto. Francisco Camps, Alberto de Rosa i la Fundació de Cristina Seguí comparteixen el mateix advocat, qui també és company de despatx de Camps. Pablo Delgado, qui representa l'acusació contra Mònica Oltra amb José Luis Roberto, fundador d'Espanya 2000 i expresident de l'Associació de Clubs d'Alterne, i Manuel Salazar, germà de Pablo Salazar, director adjunt i cap d'opinió del diari Les Províncies i gendre del coronel Escandell, advocat del general Milans del Bosch en el judici del cop d'estat del 23F. I què tenen en comú totes aquestes persones? Que mai han perdonat a Mònica Oltra la seva valentia en la lluita contra la corrupció i la defensa dels drets i els serveis públics. Recuperant hospitals privatitzats per Camps i el clan de Rosa per a benefici personal. Per la seva defensa de la democràcia, la llibertat i el dret de les persones més vulnerables. Mònica Oltra ha sigut la responsable de terminar amb l'etapa més fosca i corrupta de la política valenciana. I ells no podien permetre-ho. A base de denúncies falses i una persecució política i mediàtica provocaren la seva dimissió. Més de 2 anys després, es demostra allò que tots i totes sabíem. La persecució contra Mònica Oltra tenia un objectiu, que els corruptes tornaren al govern, i amb ells els seus turbis negocis. La veritat només té un camí.